llegiré la introducció de l'Atlàntida, que per celebrar doncs, ara els 120 anys de la mort de Verdaguer, que va morir el 10 de juny del 1902. I la introducció doncs, parla d'un naufragi que hi ha davant les costes de Gibraltar i com un nàufrag arriba a terra i parla amb un vell, i aquest vell doncs, obre tota la narració de l'Atlàntida. Doncs, llegeixo aquesta història de la introducció de l'Atlàntida. Diu, comença doncs, amb l'escena d'aquest naufragi, d'una lluita entre dues naus. Vora la mar de Lusitània un dia, els gegantins turons d'Andalusia veren lluitar dos enemics vaixells. Flameja en l'un bandera genovesa i en l'altre ronca assedegat de presa lo lleó de Venècia en sus cadells. Van per muntar-se a les tallantes proes com el sol del desert enceses boes per morir una o l'altra a revolcons. I trona com un carro el tro de guerra fent en sus pols sotraquejar la terra temorosa com ells d'anar a fons. Càrrega i nau, les ones engoliren, i amb elles els taurons s'ho compartiren. De mil guerrers, sols el més noi roman. Entre escuma, flor d'aigua, un pal el vira, i quan el braç per amarrar-s'hi estira, una altra onada el sepulta escumejant. I això és la narració del mariner que arriba a la costa i arriba doncs, a veure el vell de la muntanya i diu, veient lo vell el mariner pensívol, el crida seure sota un roure al tíbol on no hi arriba el celebrós roixim. I obrint el llibre immens de sa memòria, descabdella el fil d'or d'aquesta història i el mar, mig adormit, aixeca el front. Tot barreja sa música el gran càntic. El vell semblava el geni de l'Atlàntic i el seu gentil oient era Colom. Gràcies.